tardes. Levante Televisió es va fer ressò d'un greu problema urbanístic que afecta des de fa 40 anys a la població de Massarrojos. Foren els nostres reporters d'Enfoquem els que posaren damunt la taula el debat. Vora 11.000 cotxes al dia, voreres de menys de 30 centímetres per als vianants, 3 administracions implicades per posar-se d'acord i trobar una solució. Les nostres càmeres recollien la impossibilitat de molts veïns a transitar per les microvoreres i la perillositat del volum de trànsit rodat que per allà passa, perquè la CB308, que creua la localitat, és l'única via que unís Rocafort, Godella i Montcada. Bé, sembla que ara comença a veure's un fil d'esperança amb l'acord al que ha arribat l'Ajuntament amb la Diputació de València per a convertir la via en un carrer de només un sentit i amb voreres amples. Un canvi que beneficiarà a molts, com és el cas de l'Ali, una veïna en cadira de rodes a la que cada dia li resultava una autèntica odissea eixir de sa casa. Eixir de casa és cada dia per a l'Ali tota una odissea. El problema de trànsit i voreres quasi inexistents que hi ha a la carretera CB308 de Massarrojos s'afegís que ella va en cadira de rodes. Ni anant acompanyada pot anar tranquil·la. Si no vaig acompanyada jo no puc eixir. Jo tinc que anar sempre acompanyada. La cera és molt estreta i, a més, és que tinc que anar per la carretera. Si vull cruzar, el pas de peatons no està adaptat ni per a mi. Per la vorera m'he colat, o sigui, quasi he estat en terra, no? Els veïns, cansats de demanar solucions sense resposta, han optat per unir-se per a intentar fer més força. Mai no s'han fet cas. I s'han donat compte que tots tenim el mateix problema, però que ens faltava algú que ens unira per a començar a protestar i a rebel·lar-se que això no pot ser, perquè ens han dit que és hasta il·legal. Ara, gràcies a esta unió i a dècades de lluitar, pareix que la solució al calvari veïnal està més a prop. Està previst que en febrer la competència d'aquesta carretera passi a ser de l'Ajuntament de València. A partir d'ahir, la regidoria de mobilitat està fent un projecte per efectivament ampliar aquestes voreres. N'hi ha un tram que s'ha de quedar en una única direcció. La resta de lo que és l'actual carretera se quedarà de doble sentit. L'Ali no acaba de confiar en aquestes paraules i prefereix esperar a veure si realment algun dia podrà passejar tranquil·lament pel seu poble. No m'imagine, perquè ja t'he dit que jo ho tinc que veure. Soc increïble, però ojalà.